Ja els Joggers campiones. Molt bé, ja ha passat. I també les farà passar pel mig de la cleda, tal com han fet les dues gosses amb les ovelles. Fixeu-vos que el gos doncs, treballa de lluny perquè les oques estan pendents. Sempre veieu com una mica ja... I mira, ha sortit a la primera. Molt bé. Molt bé. Ara els atancarà. Estan contentes, eh? El viatge que hem fet és molt llarg, quasi de 4 hores. Estan contentes de sortir. A veure. No? Fixeu-vos el que us explicava, que la gossa s'ha mogut una mica i han canviat i han entrat. Molt bé. Molt bé per la set, per la Nes. I està, també la Nes està més tranquil·la, les ovelles quan surten aquests gossos són molt nerviosos. Ara les traurà. En suavitat, treballant en suavitat. Què faràs ara? Fer una foto. Diu que separarà la blanca. A veure. S'intentarà. I ja la tenim separada, molt bé. Poco.